get the midnight special. Shine a light on me. Let the midnight special shine a light on me. Pels meus pares, que m'han ensenyat què és l'amor. Espero saber-lo cuidar tan bé com heu fet vosaltres. Ara em toca a mi. No, si al final no em deixareu ni sopar. Serà només un momentet. Amor. A mi no em diguis amor. Mama, però si tota la vida que t'he dit amor. I t'encanta. Tota la vida. Amor. Va, Ramon, fas el brindis o sopem. I tu calla, que si estàs aquí és perquè la teva dona t'ha fotut fora de casa. I ens hauries d'estar agraït perquè t'hem acollit a casa nostra. Pel Jaume i la Mari, que s'estimin tant com ens hem estimat nosaltres i que no ho facin malbé. Salut! Salut! Voleu dir que és moment de fer-vos petonets, ara? Ai, filla, no comencis a queixar-te i porta les coses a la vostra habitació. La vostra habitació? Què et pensaves? Que no hi haurien habitacions aquí, o què? La vostra habitació d'aquí. Del teu germà i teva, de qui vols que sigui? Ah, no, jo passo a dormir amb aquest. Va, Laia, no ens posis les coses més difícils. Heu de decidir qui dorm al llit de dalt. Llit de dalt? Lliteres? Estem parlant de lliteres? Jo no puc dormir a baix, Laia. M'agafa ansietat com si fos una presó i em fa pànic que el llit de dalt em caigui sobre i m'esclafi matant-me de la forma més ridícula. I jo no vull una mort ridícula. Ah! Què és això? Què? Això? Què és això? Ai, nena, no és un bitxo, no n'hi ha per tant. Doncs és un bitxo fastigós! Deu ser un escarabat. No! No és un escarabat, no. Què és això? No ho sé. Fastigós! Vam dir que intentaríem ser positius, que aniríem tots a una, i a la mínima mireu com us poseu, i tot per un bitxo de merda. Sou uns exagerats collons! Això és fastigós, papes! Jo dormo a dalt, Sergi! Espero que la bèstia aquesta no pugi tan amunt. Allà, Sergi, allà! Que s'escapa! Allà! Aquí! Sí, ahir vam portar les coses i avui ens instal·lem, sí. Mira, què és això? Hi he posat la teva música preferida. Què? Ho valors així, no? Ai, però què fas? És així o no? I tu com ho saps? Què et penses, que no ho feia jo sol a la meva habitació quan era joveneta? M'espies? Una miqueta. Has somrigut? No. Una miqueta sí. És que està ridícula. Demanar que riguis amb mi potser és massa. Però si rius de mi, ja és algo, almenys rius. Vinga, va. És així o no? No pot ser, reina. Però jo t'ajudaria, et cuidaria i et portaria a passejar. Ja, però això ja ho faig jo. Podríem fer moltes coses tots tres junts. I vivint a casa teva, l'Artur em faria més cas. De nit només dormo en samarreta. És aquí on has de viure i no pas a casa meva. No veus que els teus pares s'emprenyarien amb mi de mala manera? Viure així és horrible. Va, no exageris. Avi, mira com hem de viure. Hi ha humitat, hi ha goteres, fa pudor i jo faig pudor. Ah, no està força bé, dona. Sembla un pis de veritat. Un pis de veritat és el que teníem abans.
El que té la gent normal, el que tenen els meus amics, el que teniu vosaltres. Els teus pares són normals. I una merda. Si fossin normals no els haurien enviat aquí. Molt bé. Doncs si no puc viure amb tu, els obligaré a separar-se. Què fas? Deixa'm en pau! Ei, ei, què passa? Però què feu? Què és això? Ets imbècil, tio! He estat a punt! Què feies? Què passa? La Laia estava a punt de punxar la mare. Punxar-la? Què és això? La solució no és el problema. Això és el que és. Quin problema? Quin problema? Estic fins als collons de viure aquí. La gent d'aquí em fa fàstic. Els de baix tenen 10 fills. 10! I fan por. Però què dius? Són guais! Amanda, es diu Amanda! Vols callar? Això ens convertirà en persones normals! Però què és això? Què és fenedetal i per a què s'utilitza? Fenedetal se presenta en forma de polvo para solución inyectable. Cada envase contiene 1500 miligramos de polvo de ciricotina. Fenedetal es un compuesto químico indicado en casos de enamoramiento y de estabilidad y seguridad extremas. Fenedetal elimina la fenidetilamina del cerebro, eliminando cualquier sensación de enamoramiento. Anaves a punxar-li això a la mare? Ets una filla de puta! Sergi, sisplau, no li parlis així a la teva germana. Ja sé el que és. El Jordi i la Núria ho van fer servir. Mira, mare, és molt fàcil. Y no te afecta secundarios. Si usted tiene síntomas de enamoramiento, tome una dosis diaria durante un mes, pasado el cual dichos síntomas deben desaparecer. Si pasa un mes, sigue usted enamorado de su pareja, debe acudir al médico urgentemente. Va, que no fa gens de mal. ¿Pero qué fas? ¿Estás sonada? Jaume. No deus. ¿Vos fer? Què vols que fem, si no? El Jordi i la Núria els va funcionar. Diu que s'ha oblidat que ara el veu com un germà. Una punxadeta de res, va. Mari, jo no et vull veure com una germana. No, sisplau, no, que ja ho teníem. Jo tampoc et vull veure com un germà. Ho veus? No pots lluitar contra l'amor. Vés-te'n a la merda. I vosaltres també. Aneu-vos-en tots. A la merda. Que vull estar amb tu. Oh, oh, oh. Jo vull estar amb tu. Vull estar amb tu. Oh, oh, oh. Jo vull estar amb tu. Passa, home. No et quedis a la porta. Què vols prendre? Res, gràcies. El teu avi m'espera perquè li faci el sopar. Li he dit que tornaries tard. Gin tònic? Em pensava que estàs preocupada pel teu avi. Que estigui preocupada pel meu avi no vol dir que no pugui veure gin tònic. El teu avi està molt bé. Ja ho sé. Aleshores, m'has trucat per parlar d'ell, no? Tu ets tonto o què? Et faig por? Què? No, és clar que no. Tens algun rotllo? No. No t'agrado. Laia, és que... No, esclar, ho pots dir clarament, et faig por. Treballo pel teu avi. I què? Ell té ganes que ens enrotllem. Li causa puta mare. A mi ell també em cau molt bé. No t'agrado.
No t'entenc. Home, em sembla que no és tan difícil d'entendre. No entenc per què vols que els teus pares se separin. No ho entens. Es mereixen una vida millor. I creus que estan sols estaran millor? Amb què em surts tu ara? No sé, m'agrada el cinema antic a mi. Perdona? Sí, les pel·lícules que acaben amb seran feliços per sempre. És una broma. Vols que et sigui sincer, no? Doncs això és el que em passa. Per això no surto amb ningú. Ara segur que ja no te l'adoro tant. A mi no sembla tan malament que visquis aquí, al contrari. Els teus pares em cauen de puta mare. Tenen un parell de collons siguin casats. Ets com d'un altre planeta, tu, no? No t'agrado? Clar que m'agrades. Estàs fotut! Estàs fotut! Mira, fill, el dia que vas venir de Nova York i vas venir a casa, sí, vas portar la mare per primera vegada, sí, aquells dies les coses no eren com semblaven. No, ni parlar-ne. Els quadros de la teva mare, no. Oh, però si no els posem, notarà que passa alguna cosa. Per què m'ho fas, això? Ho faig pel nostre fill. Però no cal que posem les coses tal com estaven. També hem pogut fer canvis tots aquests mesos. El problema és que em vas fer emportar tot el que tenia. No sé per què, diables, em vas obligar a emportar-m'ho tot. No ho entenc. Perquè si haguessis deixat coses aquí, t'haguessis pensat que era temporal. I jo no volia que et pensessis que era temporal. No sé com m'he acceptat una bogeria així. Serà només una setmana. No dormirem junts. Si no dormim junts, notarà que passa alguna cosa. Oh, doncs tu dormiràs a terra. Al meu llit, ni de broma. No sé per què no podríem dormir junts per una setmana. Seria com un comiat. Jo ja em vaig acomiadar de tu fa mesos. Bé, tot això no es pot quedar aquí. Digue-li el teu d'allò que s'ho emporti a casa seva. Es diu Antoni. Molt bé, que s'ho emporti a casa seva. Aquesta és casa seva. Aquesta és casa meva. Era teva. Ara és meva i de l'Antoni, ja ho hauries d'haver assumit. T'has tornat tan boja, tan... Per aquí sí que no hi passo. Oh, per les ocasions sempre posàvem les estovalles que ens van regalar els teus pares quan ens vam casar. Això serà horrorós. Versemblança. La versemblança és la clau. Si en les estovalles... Hi haurà més versemblança. No pateixis, que tot anirà bé. No seria més fàcil dir-li. Ja ho hem parlat. Però digue-li al... A l'Antoni! El d'allò, sí. Home, l'Antoni. Que tregui la roba de l'armari. Però quins collons! Oh, si no hi cabrà la meva. Però que has portat tota la teva roba? Versemblança. Amor. Versemblança. No em diguis amor! Doncs em sembla que a partir d'ara t'hauràs d'acostumar. T'hauré de tornar a dir amor. Oh, sí? Alguna vegada. Em sembla que no ho resistiré. Serà només una setmana, dona. Au, i treu tota la roba de l'armari. Tota, eh? Tota! Hola! Ostres! Vostè deu ser en Ramon. Encantat. Què? Està sol? És a l'habitació. Ja ho heu canviat tot? Només falta treure la roba. Va, collonut! Ai! M'hagués agradat que us haguéssiu conegut d'una altra manera. M'hagués agradat tant presentar-vos. Home, no m'havies dit que era així. Oh. Així com? Així... Tant així. Què és això? La teva roba. Sí, te l'hauries d'emportar. I per què?
Oh, perquè si no, no hi cabrà la meva. Però que ha portat tota la seva roba? No em tractis de vostè, que et giro la cara. No m'havies dit que era agressiu? No, no ho és. Només són amenaces inofensives. Però mai arriba a les mans. Però què no li has dit? Què? Què és el que m'havies de dir? Que l'Antoni es quedarà aquí. Ah, això ja ho sabia. Fa mesos que viviu junts. D'això ja me n'havia donat. No, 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 que em quedaré aquí tota aquesta setmana. Però què, què? Com? Ho tenim tot pensat. Tu treballes a la Diputació, oi? Sí. Jo també. Ah, sí? A quin departament? A quin departament treballes tu? Jo, Construccions Civils. Jo també. Però què collons dius? Tu no treballes allà. Això és el que li direm al Joan. I qui collons és el Joan? En Jaume, vol dir en Jaume. Això, en Jaume, sí, en Jaume. Oh, se veia perdre la tassa que ha fet, eh? I és incapaç de recordar el nom del teu fill. Escolta, ho té tot pensat. És un home molt intel·ligent. Bé, doncs jo treballo allà, a la Diputació, a Construccions Civils de... Què s'hi fa, allà? Però que em prens el pèl o què? Ai, s'hi fan edificis. Oh, oh, perfecte. Doncs jo sóc... Sóc arquitecte, sóc un teu... Bé, un teu amb futur. Sóc el teu protegit. Quin càrrec tens tu allà? No té cap càrrec! Quants anys fa que hi treballes? 35. I en 35 anys no t'han donat cap càrrec? Aquest tio no es queda aquí, eh? Ai, escolta! Bé, bé, doncs si no tens cap càrrec, sóc el teu company de despatx. Tenim, no! Tenim un despatx compartit. No, no. No, per què? Perquè no té despatx. Collons! Jo que pensava que els funcionaris vivíeu de puta mare. I què tens, doncs? Tinc una taula i un ordinador. I la mar de bé que estic. Bé, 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 bé. Sóc el teu company de taula i d'ordinador. I anem a fer el cafè i el cigarro. No fumo! Bé, doncs anem a fer el cafè plegats, home. I jo... Mira, jo et parlo de la meva dona. Dic que és meravellosa, que ens acabem de casar i que me l'estimo com el primer dia, eh? I et dic que me la xupa de puta mare, la meva dona, eh? Sóc d'aquesta classe d'homes, dels que diuen el bé que li xupa la seva dona, val? Jo tinc costum d'explicar les meves intimitats. Quan ens hem passat tota la nit follant, jo l'endemà... T'ho explico tot amb tota classe de pèls i senyals, eh? Ei, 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 i a tu t'agrada, eh? Et fots cachondo, eh? Et fots palote, eh? Tu no ets d'aquesta classe d'home, no. Sí que ho és, sí. Ah, sí. Sempre parla de sexe. I en Jaume es posa molt nerviós, mm-hmm. Perquè ja t'he explicat com és en Jaume, és reservat, és tímid. Sí, sí, i retardat, ja m'ho has dit, ja retardat. Fill de puta! El meu fill no és retardat. Tu li has dit que el nostre fill és retardat? Sí. El meu fill no és retardat. És el més xicot més intel·ligent que conec. És que sempre li ha costat admetre-ho. Sempre m'ha costat admetre-ho? Bueno, clar, és com costa dir... Bé, doncs com quedem? És retardat o no és retardat? No, sí, és... És lent. No costa molt admetre-ho. Sí, no m'agrada dir-li retardat. És lent o una mica limitat. Vinga, perdona, jo li diré Joan. Sí, Joan. Jaume. Això, Jaume, sí, perdona, bé, puc continuar? Doncs jo treballo allà, a la Diputació, tu, a Construccions Civils, com tu. I tu i jo som amics, val? I l'altre dia vaig arribar a casa fotudíssim, tu. Fotudíssim perquè vaig trobar la dona que se n'havia anat amb un altre i total, que em fotia fora de casa. I noi, quan vaig arribar a la feina amb tu, estava encara més cardat. I llavors, doncs tu, em vas dir allò de dir, home, si et trobes amb aquesta situació, doncs vine a casa una temporada, home, i t'estàs allà amb nosaltres fins que trobis una altra cosa de lloguer. Aquestes coses que fan els amics, eh? T'ha quedat clar, doncs? Sí. Ho entens perfectament? Bé, a quina hora arriba, tu? Em sembla que d'aquí dues hores arriba l'avió. O sigui, que d'aquí tres hores estarà aquí amb nosaltres. Oh, és que em fa tanta il·lusió. Això et fa il·lusió? Que feu això pel vostre fill? És...
És que els meus pares no farien una cosa així per mi. També estan separats? No, estan morts. Oh, pobret, és que has patit tant. No he patit. Que sí, que has patit. Que no he patit. Ai, que sí. Ai, que no he patit, dona, que no he patit. Ai, és que la Pilar em tracta com si fos una marassa. Oh, no m'estranya, no. No pot ser. Va, papa, obre. Ara va. Això no pot estar aquí. Va, emportant-ho tot. Fora, papa, sisplau. Sí, un momentet, de seguida va. És ell? Sí. Llibreta. Què? Que em diguis llibreta. Llibreta? Sí, no. Llibreta. Però per què? Perquè la feina ningú es diu pel seu nom. A mi em diu el llibreta. A tu com et diuen? A mi? Cony, Ramon. Ramon? 35 anys treballant a la mateixa feina i et continuen dient Ramon. Home, tu et diuen llibreta, no sé què és pitjor, eh? Bé, doncs ens hem d'inventar alguna cosa, eh? Sí, és igual, digue'm com vulguis, jo ja et seguiré el joc. Ah, molt bé. Va, per favor, home! Sí, ara va! Comencem. Hola, aquesta és la mare. Em pixo! Sí, que també veu coses. Per què dius? Home, la Mari, que és una amiga imaginària. No, deu ser aquesta senyora que hi ha a la porta. Hòstia, què fem? Sí. Passi. Potser que la saludem, no? Sí, potser que sí. Hello, Mari. Hello. Hello. Per què li parles en anglès? Home, si he vingut amb aquell, amb el Jaume, i ve de Nova York, deu ser americana. Ah, és clar, sí. How are you? I'm fine, thanks. And you? Fine. Carai, sí que en saps. My name is Antoni. My name is Mari. Nice to meet you. Ok. El mai era Ramon. Are you Jaume Espada? Jaume? El Jaume és al lavabo. Are you Jaume Espada? Espada? Jaume Espada? Espada, sí. No, Espada, no. Què dic? Can you okay you? What you? Are you okay or what you? I'm fine, thanks. I didn't know. You speak English. Què diu? Diu que és anglesa. No era americana? Bé, potser és anglesa però viu a Amèrica. Ah. Londres City Wood. London. London. I love London. Has he been there? Finland? No l'entenc gaire, té un accent molt tancat. Qui és aquesta? La Mari. On és el Jaume? És al lavabo. No m'ha fet ni un petó, molt desgraciat. És que s'estava pixant a sobre, el sol, pobre. I amb aquesta què li passa? És una mica rareta. Que sorda. No, per què? O perquè esteu dient tot això i no diu res. És que no ens entén. Sí que us entenc, sí. Però és que us he vist tan emocionats parlant en anglès que és que no ho he pogut evitar. Ho sento, és que em pixava a sobre. Acabem de quedar fatal amb la teva amiga. Sí, i estàvem parlant en anglès perquè ens pensàvem que... I tu qui ets? Jo. Ell és el llibreta. El llibreta? El llibreta, sí, de la feina. Sí. Són uns catxondos. Vamos, el meu pare sempre diu que són uns ossos. No, el llibreta no. El llibreta és dels catxondos, eh? Que sí, el llibreta! I tant, ratolí, i tant! És que la feina li diem així també perquè està tot el dia enganxat allà a la pantalla de l'ordinador, creant edificis, eh? Es pensava que era el millor arquitecte fins que vaig arribar ja allò, ratolí? Però el meu pare no és arquitecte, és delineant. Ah. I què? No ens penses presentar aquesta noia tan guapa? És la Mari. Hola. Sou nòvios?
Sí. Sí. I us veu conèixer a Nova York? Sí, sí. A la feina? No. No? No, a la feina, no? No. Doncs on? A Central Park. Oh, oi. Mira que romàntic. Oi, que fini. Sí, superromàntic. No ens vam conèixer a Central Park. Ens vam conèixer a l'avió de tornada a Barcelona. Vam coincidir a la cua dels lavabos. Ens vam mirar i ja va estar. Me la vaig follar als lavabos a l'avió. O ell a mi, vaja, digueu com ho dius. Però era la primera vegada que em deixava anar. Que feia una cosa sense pensar. I em va sentar la puta mare. Tu i la mama? Sí, vam començar així. Però aquella mateixa nit jo ja estava enamorat. I després anava dient el seu nom en veu alta com un boig. Estar amb ella em fa sentir segur, fill. Quan estic amb ella, se'm passen totes les meves angoixes, totes les meves pors. Quan la veig, l'abraço. L'abraço i se'm passa tot. I ara pateixes. Fa dies que estàs malament. Però no és per la teva mare. L'altre dia va estar a punt de punxar-se les injeccions. I no ho va fer. No, l'altre dia no. Però tard o d'hora ho farà. I tu patiràs, i ella també. I saps què em penso? Que el millor seria que et separessis. A partir d'ara, tu i la mama no fareu més que patir. I per això, no penso dir-li res a l'Amanda. Segur que te n'has d'anar? Sí, Laia, sí. Et podries quedar una estoneta? No puc, de debò. Vale, va, vés-te'n. Et truco d'aquí una estona. No tinc bateria al mòbil. Et deixo un carregador? No cal. Em pensava que tu no t'agradava repetir amb el mateix noi. Que tu això de l'amor... L'Artur i jo ens ho passem bé. I ja està. Amor, diu. L'altre dia el vas trucar per dir-li bona nit. Què dius? Això vas fer? Que no. Que el vaig trucar... per una cosa. Una cosa. Una cosa important. Ei. I quan penjava li vaig dir bona nit. És normal, no? Era de nit, bona nit. És de bona educació. El truques massa. T'ho ha dit ell? No li agrada? No, ell no m'ha dit res, però és clar, has de pensar que viu amb mi, i ho veig. És que... Sempre tinc coses. Tens coses. Coses importants per dir-li. Oh, bona nit, molt important. I tu te'n foties quan anava darrere l'Amanda. Quin morro. Ho intento. Ho intento amb totes les meves forces. Us ho juro. Surto. Quasi cada nit. Tinc més amics que mai. Però la trobo a faltar, necessito veure-la. I això, que m'he punxat una sobredosi de la merda aquestes injeccions, que tinc el braç d'un color morat més estrany. Però res, no em fan res. Els meus amics em diuen que conegui altres dones. I no us ho penseu, n'hi ha moltes que em van al darrere. No paro de rebre correus demanant-me cites. I de seguida em venen a parlar, però van molt ràpid. De seguida volen que vagi a casa seva. I jo sóc més de parlar, abans de, no sé, d'estar una estona a gust, conversar. Però elles van molt ràpid. La mama va anar molt ràpid als lavabos de l'avió. La teva mare no és el mateix. Per què? Per què? Això tu no m'entendries. No et preocupis, això és una etapa. I passarà. Com és possible que aquell nen parli de la vida com si ho sabés tot? Perquè he llegit molt, papa, i passarà. És només una fase. Ah, sí? Doncs mira què faig jo amb la teva fase. Brisa humida en un riu, els reflexos dins l'aigua, els amics, tothom riu, llums, gratacels i calma, la música... Quan jo m'adormo, em mires. Què dius? Que em mires mentre dormo, ho noto. Em desperto amb la teva mirada clavada. Jo faig veure que dormo, perquè em fas por mirant-me d'aquella manera. Em mires com si fos l'únic home que queda a la Terra. Que a mi és així, em fa angúnia. I tot allò del cinema antic, de les pel·lícules romàntiques, els seran feliços per sempre, què? Ja no vols tot allò? Sí que ho vull. Doncs, quin és el problema llavors? Que ho vull, però no amb tu, ho sento.
Què sents? Deixar-te. Sexy like you, just want the sky. Yes, like you, yes, like you, yes, like you. Sexy like you, just want the sky. Yes, like you, yes, like you, yes, like you. No, no, no. Sisplau, no pengis. No, ho retiro. Això de fi de puta i tot, ho retiro tot. No, ho vas entendre malament. Tu, per mi, ets un objecte sexual. Ni t'estimo, ni estic enamorada de tu, ni res. Podem pujar i punt. No, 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 sisplau, no pengis. No, no! Que no va? Sí que va, filla, sí que va. Sóc el Jaume. Mai. El meu pare m'ha dit que no eres una prostituta. No ho sóc, però si em vols pagar, tampoc et diré que no. No, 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 no. Al principi no ho tenia plantejat. Què? T'ha posat calent la meva pitxa? Mira, quan he vist que vivies en un pis d'aquests, he estat a punt de no venir. Per això, perquè em feia mandra que fossis una tontat. Tu ets una tontat, tu, Jaume? Jo? Una tontat? No, esclar que no. Doncs ens entendrem. T'has separat de la dona, suposo. O s'ha mort? No em diguis que s'ha mort perquè porto fatal que la gent es mori. Que va morir aquí. Si va morir aquí, haurem d'anar a l'hotel. No és morta. Ah. Sort, per un moment m'ha agafat un mal rotllo. Ens hem separat. Ben fet. I ara buscaràs pis? Bé, ja han estat mirant uns quants. Que viu sol. Els meus fills van i venen. Avui no hi seran en tota la nit. Ah, així m'agrada. Que bogis el gros. No, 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 si jo no, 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 no. Mira, Jaume, m'has trucat després de llegir una fitxa meva on posa que m'agrada el sexe anal. La xupo de l'hòstia, i que sóc multiorgàsmica, oi que sí? Sí, sí. Doncs no perdem més el temps, no? No ets el meu tipus. Però mira, estàs millor que la foto que m'has enviat. I no t'enganyaré. Porto tot el dia molt calenta. I venia disposada a follar amb tu, fossis com fossis. He portat un parell de vibradors. Espero que no t'importi. Vibradors? Ja ho veuràs. T'agradarà. T'agradarà molt. Jo també es deia Mari. Millor així, no t'equivocaràs quan follis amb mi. No. Pots. Pots pensar en ella, quan follis amb mi. D'acord. M'ho faràs millor. No parlis d'ella en passat. És com si pensessis que s'ha mort. I si penses que s'ha mort, no l'oblidaràs. Pensa que és viva. Que podria estar amb tu, però no ho està. Perquè és una filla de puta que t'ha deixat aquí tirat en un pis de merda. I que mentre tu i jo estem aquí parlant d'ella, ella li està
està xupant amb un home que ha conegut al supermercat. I li agrada. Li agrada, Jaume, xupar amb altres homes. És que el tinc en silenci. Què ha passat res? No, tranquil, no ha passat res. Potser no hauria d'haver vingut. Però, com estàs? Bé. Ai, molt bé. I tu? Bé. Només venia per... Ai, no ho sé. No tenia ganes d'estar sola avui. Fa 22 anys que ens vam casar. Avui? Te n'havies oblidat. No! No passa res, és normal. Ja fa temps que tu i jo no... I, esclar, les injeccions... Suposo que... Sí, les injeccions hi fan molt. A mi no... No què? Res. Et canvies de pis, no? Sí, el mes que ve em trasllado. Ai, la Laia estarà contenta. No para de dir que el teu és molt maco. Pots venir a veure'l quan vulguis. No sé si seria... Sí, potser és millor que... Anem a prendre alguna cosa. Et veig molt bé. Gràcies. Anem a sopar. N'estàs segur? Sí, és clar. D'acord, per què no? Podem celebrar el nostre aniversari. Home, potser serà una mica estrany, no? Però a tu et ve de gust? Tenia moltes ganes de veure't. Tots aquests dies sí que eren estranys. Jaume, què li passa a la dutxa que no surt aigua? Hola, sóc la Mari. Jo també. Ah! És la Mari... Mari! Has de premer un botó vermell que hi ha sota l'aixeta. Gràcies, he estat una hora i no he vist com anava. Ai, quina gràcia que siguis la Mari. No t'imaginava gens així. No. Espera. No, ja veig que tu estàs... Jo només venia perquè pensava que les injeccions tampoc t'haurien fet efecte. Però ja veig... Que burra que sóc. Injeccions? No seràs drogadicta. Els drogadictes encara en fan més por que els morts. Cavall. Et punxes cavall. Em pensava que ja no existia, això. És que tu tot ho fas a l'antiga, Jaume? El matrimoni, la droga... Quina angúnia que fas, Jaume. Quina... Vols fer el favor de vestir-te? Però primer em dutxo, no? Que surtis de casa meva. Però què fas? Va, Laia, que el papa t'ho farà molt bé. Fa molt poc que estàs així. No vull. Però per què no? Què passarà si me les punxo? Que et sentiràs millor. Que ja no pensaràs tant amb ell. No vull oblidar-lo, papa. Hola. Però què hi fas tu aquí? Li he dit jo que vingués. Artur, has vingut per tornar amb mi? Laia, jo... Ah, perdono. Jo també vull estar amb tu. Jo no... Com? Però... I per què has vingut? Vull que estiguis bé. T'has de punxar les injeccions. Has vingut, pas. Però... Ets un fill de puta, ja te'n pots anar! La Laia, tranquil·la! Que se'n vagi! Mira, punxarà ell. Ho veus? No vols que t'oblidi, oi que no? És que a mi les injeccions em fan molt de mal. Ben bé que l'amor és sec. Quin inútil. Va, Laia, que el papa t'ho farà molt bé. No m'obres,
Què? Marxem del pàrquing? I és clar que sí! Estàs bé? Clar. A veure, si et pensaràs que ets tan important, tu. Jo ja ho sé, que no hauria d'haver marxat d'aquella manera. Ara la veritat és que me la sua. Ah, sí? Sí, et veig com un desgraciat, que deu ser el que ets. És el que t'he desenamorar-se, suposo, que veus la persona tal com és. Va, ja serà millor que vagis tirant. El Ramon us espera amb el cotxe fora. Vinga, que ara ha sortit. Va, que tinc unes ganes de perdre de vista aquest pàrquing. Doncs a mi em fa pena. Clar, per què no veuràs més la mà d'aquesta? Potser no al pàrquing. Però l'he convidat a sopar. I si he de patir... Tu, per si de cas, em porten les injeccions. Anem? Aneu tirant, ara vinc. Adéu! Que us vagi bé per Nova York. Truqueu quan arribeu! Per fi! Ens haurem sortit. I tant! Per sort la Mari no ha dit res. Sembla una bona nena. Jo crec que els hi anirà molt bé. Tant de bo. Ei! Ara ja te'n pots anar. Ja ho sé. Bé, doncs vaig a buscar-te la maleta. Gràcies per fer tot això. Ho he fet per en Jaume. I la Laia? A fora, carregant el cotxe. Però no m'has dit que s'estava morint. Potser ha exagerat una mica. No, deixa. Per què m'has fet venir? Me les vull quedar, com a record. Mari, jo l'altre dia... Pilar. No em vull parlar. Encara m'estimes? Encara t'estimo. Ramon. Jaume. M'estimes o no? Les injeccions no m'han fet res. És clar que t'estimo. Serà millor que me'n vagi. Doncs aleshores, per què no deixes que em quedi? No puc deixar que marxis. T'estimo, però d'una altra manera. Per estar tranquil. D'una altra manera. Per estar segur. La nostra història ha estat preciosa, però ja s'ha acabat. Per ser complet. Thank you.